Maria Àngels Francesc Díez és doctora en Filologia Catalana i llicenciada en Filologia Anglesa. Actualment treballa com a professora titular al Departament de Filologia Catalana de la Universitat d'Alacant, on imparteix docència en matèria de literatura catalana contemporània, literatura infantil i juvenil i didàctica de la llengua, entre altres coses, no? Les seues línies d'investigació estan relacionades amb la literatura autobiogràfica, la crítica literària des d'una perspectiva de gènere i, més recentment, els mecanismes de producció de la lectura en l'entorn virtual. En relació amb el primer àmbit, ha format part de diversos projectes d'investigació en literatura autobiogràfica, les formes autobiogràfiques en la literatura catalana contemporània, diaris i cànon, el coneixement de l'altre, biografies i retrats en la literatura catalana del segle XX, i ha participat en nombrosos llibres, per exemple, el volum Aproximació a l'altre, biografies, semblances i retrats, publicat en català i anglès en John Benjamins a Amsterdam i Filadèlfia, això de l'any 2015. Pel que fa a la seva investigació en literatura des d'una perspectiva de gènere, ha donat com a resultat una tesi doctoral i nombroses publicacions, entre les quals cal destacar els dos monogràfics Feminisme i literatura, L'hora violeta de Montserrat Roig i Montserrat Roig, Feminisme, testimoni i memòria. Aquest últim guardonat amb el Premi d'Estudis Lingüístics i Literaris dins dels 12 Premis de la Crítica de l'Institut Interuniversitari de Filologia Valenciana, el 2014. També capítols de llibre, com ara el Tèrbol Atzur de Ser tres voltes rebel, Compromís i identitat en els treballs de Maria Eulàlia Capmany, Montserrat Roig i Maria Mercè Marçal. I, finalment, articles com Una travessa pel laberint, assaig d'interpretació dels jeroglífics i La pedra de Rosetta de Carmelina Sánchez Cutillas. Respecte de la promoció de la lectura en l'entorn digital, ha participat com a investigadora en el projecte Los espacios virtuales para la promoción del libro y la lectura, formulació d'indicadores per avaluar su calidad y efectividad. I ha publicat estudis com la literatura a Twitter, Twitter com a eina de promoció de la lectura, en fi, no us els llis tots, us els estalvia. En l'actualitat, forma part del projecte El cànon literari no acadèmic, construcció, característica, responsable, selecció i recepció en els epitextos públics virtuals, finançat pel Ministeri de Ciència i Innovació. Això és el que diu el text que l'organització exquisida, en fi, precisa, ens ha reportat i que m'he regalat el plaer de llegir-los. Però jo no puc presentar així Maria Àngels. Maria Àngels és la companya de mil aventures, l'última de les quals és fer de comissaris extens en aquest any carmelina. I jo necessito presentar-la al marge de currículums escèptics com una d'aquelles persones que enlluerna en la seva capacitat de treball, en el seu rigor, en la seva capacitat de gestió i en la preclara intel·ligència que té i aplica a l'hora de resoldre dubtes. I voldria presentar-la precisament com la peça fonamental d'un equip que entre nosaltres és el Dream Team, que presideix Maribel Guardiola, i en fi, crec que en la vida els que ens considerem uns consentits del destí trobem regals inefables, no? I un dels més bonics que crec que ens podia tocar en sort era compartir, després de tants viatges, amb gent tan reguapa i tan reeficient, heu tingut l'oportunitat de comprovar-ho, el viatge de l'any Carmelina Sánchez Cutillas. Bona part dels mèrits del qual és de la meva col·lega comissària externa, ara sí, amb tots vosaltres, l'amiga Maria Àngels Francesc. Gràcies, Joan. Compartir el sentiment i la gratitud cap a tant l'Acadèmia Valenciana de la Llengua que ens va convidar a participar en aquesta aventura tan apassionant, com a totes les persones que han estat col·laborant perquè tot això vagi endavant. És un privilegi, és un honor poder estar avui ací i parlar-vos de la veu poètica de Carmelina Sánchez Cutillas, prenent com a punt de referència la seva estratègia principal, que ja ha eixit en diverses ocasions al llarg del dia d'avui, com no podia ser d'una altra manera, que és l'estratègia de l'elipsi. Em poso així el cronòmetre per a no passar-me'n, perquè, igual que Joan, tinc moltíssims textos poètics
que no llegiré completament, però sí que aniré posant-los darrere per acompanyar el que explique. En algun cas sí que llegiré les citacions i en altres doncs, passaré per a no retardar més l'horari de del seminari. Sé que són hores ja avançades, duem tot el dia així pensant, parlant, compartint experiències sobre Carmelina i, per tant, procuraré també no repetir algunes coses que s'han dit avui, sobretot en la conferència esplèndida d'Àngels Gregori, que és qui s'ha ocupat més de tota l'obra poètica, el seu bagatge poètic. Molt bé. A veure, si hi ha una presència abassegadora, indiscutible, en la veu poètica de Carmelina Sánchez Cutillas, és justament la de l'absència, la de l'elipsi i el buit. Triplement silenciada, a través dels seus versos, l'autora conjura la invisibilitat a què la sotmet el règim dictatorial, el seu rol de gènere en una vida domèstica asfixiant i l'oblit de l'amor enyorat i absent. En aquesta conferència miraré de recórrer aquests viarans en la poesia realista de l'autora, la que va crear durant els anys 60, incloent-hi els inèdits, i la que va tancar la seva producció en l'any 1980. Em referisc a Un món rebel, Joyosa guarda, De la cendra i la flama, Conjugació en primera persona i Llibre d'amic e amada. Del pes del silenci jeroglífic que es manifesta críptic en Els jeroglífics i la pedra de Rosetta, que és l'obra més estimada de l'autora, ja en vaig parlar justament en l'article que ha esmentat Joan en el 2015, i parlar d'aquesta obra també excediria amb escreix l'espai que tinc avui ací, i de totes maneres, si voleu parlar-ne o si voleu que establim un diàleg després, estaré encantada de parlar-ne. Molt bé. El primer dels poemaris de Carmelina Sánchez Cutillas, on el jo poètic té el gènere d'un masculí universal, fortament identificat amb la figura del vagabund, el desarrelat, el que viu al marge de les normes i del benestar d'una societat complaent amb el règim, s'insereix, tal com nota Lluís Alpera en la introducció de la seva obra poètica, i cite, en plena efervescència del realisme social, l'estètica dominant de la generació posterior a la de Carmelina. En efecte, la dura repressió ideològica i lingüística que efectua el franquisme sobre tota identitat distinta de l'oficial és motiu de protesta i de rebel·lió literàries, mitjançant les quals el jo poètic procura escapar al procés d'interpel·lació que des del discurs dominant, fortament patriarcal i autoritari, ressona constantment en la ment i en el cor d'un poble encongit i anul·lat. En efecte, durant la dictadura, l'anorreament d'identitats nacionals que no foren l'espanyola i de veus discordants entre la uniformitat va ser especialment cruel i, en certa manera, efectiu. Per escapar d'aquesta interpel·lació, el jo poètic esquiva i qüestiona els aparells ideològics que l'envolten a través d'una estratègia textual, l'elipsi, l'ambigüitat i, a l'extrem, el jeroglífic que ens convida a desxifrar i a compartir. Allò no dit, un significat elíptic que es manifesta en forma de buit i silenci, un subtext que desafia la superfície del missatge dominant. Tinc moltes citacions que aniré saltant. Així es manifesta, doncs, el jo poètic des del bell inici de la seva trajectòria literària en el poemari Un món rebel. Diu, eixiré als camins a oferir-me galant, menjaré rosegons amb tots els vagabuns, parlaré altre llenguatge fet d'accents més sincers i veuré el vi aiguat que emborratxa els pobres. Tota una declaració d'intencions, doncs, que la germana amb la veu dels pobres, dels que vagaregen per camins sense rumb, perquè cap de les direccions que hi troben conduïxen a una destinació certa i segura. I ho farà amb un altre llenguatge, el no controlat per la gran veu, la que tot ho determina, la que dona nom a les coses. Un llenguatge que podríem identificar amb el valencià, amb la llengua pròpia, però també amb un altre codi alternatiu, no oficial, que escape a la interpel·lació del discurs dominant. Cite, tot per trobar-hi la llum, en uns dubtes, en uns mots, que arrossegui amb por des de l'adolescència. La ira del jo poètic se centra en les elipsis quotidianes. Cite, blasme les paraules que mai no han estat dites, per vergonya o per por.
i els silencis trencats pel ressò del batall que ens crida a la gesta. Aquelles paraules no dites, l'amenaça del silenci, de la negació, de l'extinció, soterren l'esperança del jo poètic, que no veu eixida, no veu horitzó de canvi. El silenci és tan abassegador que el jo poètic s'identifica, s'hi confon, fins formar un tot indestriable. Tanmateix, l'antítesi roman, latent, esperant eixir, si té. Jo mateix sóc silenci, dolor de l'en silenci on mor la veu i l'himne soterrats. Però també sóc gran crit molt maligne, aixecat al cancell més trist que tanca hermètics cims de perduda claredat. En efecte, el jo poètic denuncia el drama de qui ha albirat l'alternativa al silenci anorreat, i cite, tot perquè he sentit la crida, he intuït que hi ha altres normes i altres lleis. I aquesta troballa no es pot ocultar, batega darrere de la búlia i trenca el silenci omnipresent. Diu, per a ells érem gossos, famolencs, i els calia tancar, oxir els nostres crits amb un trist bosc de ferro. Però seguíem udolant a la nit i a la lluna dels homes, i a les seues idees, i un dia qualsevol també segellaríem amb el nostre odi les seues mans humides. El nostre odi, eternament, com el mossec sagnant d'un guepard, segellat, cisellat a foc. Aquesta rebel·lió instintiva, animal, que procedeix del més profund de les entranyes del jo poètic, va unida a la reivindicació d'una identitat pròpia, natural, distintiva, simbolitzada en el nom, que el discurs dominant manipula i tradueix a la llengua del poder, en un intent d'esborrar amb les lletres la diferència. Així està el poema que s'ha citat este matí sobre la identitat. Diu, hem perdut la nostra identitat, aquella que ens donaren només nàixer com un préstec obligat. Però nosaltres no l'havíem demanada. Molts no l'estimaven pas. Per això començarem a perdre-la, a poc, a trossos, a petiteses. No és solament, per tant, el discurs dominant el que la interpel·la i manipula, sinó la desídia del poble, que no estima prou qui és i d'on ve. Solament els poetes criden amb veu telúrica, perquè duen, si té, la força vital dels incompresos, la veu antiga de la terra i un nou missatge. La seva diferència, per tant, prové de les paraules. I este poema també s'ha citat molt, entre altres coses perquè dona títol a l'exposició i pràcticament a tota la idea de l'any Carmelina Sánchez Cutillas, que acaba que obertes aixes veus que mai s'alçaren iracundes, però que demanaven llibertat des de les fronteres del silenci. Esperant, desitjant escoltar les paraules no dites, conscients que bateguen sota un silenci indiferent o dolorós, com a marmessor d'una memòria, una consciència adormida en el conformisme o en la por, el jo poètic espera, fa voltes i voltes sobre l'absència, sobre la negació, sobre el sentiment que roman malgrat tot i que acaba per trobar. Cite. Però el clam decisiu s'amagava, desdenyant les paraules que els més folls escampaven pels carrers. Era un problema de llum, de fe intacta, de coexistència. I només sentir la por mil·lenària que sent el fetus dins el ventre matern, vaig comprendre, de sobte, meravellat, que entre la meua sang i el buit dels homes s'alçava gran el petit patriotisme. L'estratègia discursiva que tenim ací, basada en l'elipsi inicial que amaga fins al darrer mot el centre gravitatori de tot el discurs poètic, es mostra de com l'absència hi és per subvertir el discurs oficial, el silenci imposat, la interpel·lació que procura justament erradicar aquest petit patriotisme que encara queda entre les pedres i la por. La recerca identitària del jo poètic, que en un món rebel gira al voltant de la pertinença a una col·lectivitat silenciada pel genocidi cultural, on es dona la contradicció entre aquest silenci impenetrable i la recerca d'una veu que hi obriga una escletxa transitable, duradora, deriva en joiosa guarda, versos de mort, versos a mort, en la reflexió sobre el buit entre la vida present i la mort passada, i malgrat tot amenaçadora i pròxima. El binomi format pel jo poètic i els seus morts
aquells en qui es vol arrelar va unit al color fosc de l'ombra, imatge que es reitera al llarg de tot el poemari. I citaré només un dels exemples. Diu, i tots plegats, ombra i silenci, estranya servitud que es fon dels meus records d'ahir, m'omplin i em freqüenten com una mar de foc. El diàleg és impossible. Els morts, la font d'identitat del jo poètic, són tan inaccessibles, tanmateix, com els altres, com els vius, que també el castiguen amb la seva indiferència. L'aliança formada per morts, ombres i silenci, esmentada abans, redueix a dimensions quotidianes, íntimes, desprovistes de dramatisme, l'experiència de la soledat del jo poètic, en versos que recorden la mort petita d'Estellers. Cite. Perdut en la cendra, en el fum de tanta cosa estimada i ja massa absent, cabe la meua pròpia mort, petita, de nom quotidià, arrelada al vent de molt fosca nit i estranya. La petita mort torna a aparèixer unes pàgines més enllà per reiterar el nexe causa-conseqüència entre silenci imposat i desaparició. També l'assumpció de la malaguanyada veu del poble, en sintagmes que amb aroma de l'assaig del càntic en el temple de Salvador Espriu, planeja sobre joiosa guarda. I diu, camins de terra ferma i la molt palpable real presència de la sang van esvaint l'aspra demensa que em feia vell captaire del meu dissortat poble. I ara només tindria desitjos de morir-me sense rompre el silenci que encercla els meus morts. La figura del captaire, com la del vagabund dels primers versos citats, l'ésser errant i sense casa, expulsat del sistema, es mostra així desesperançat, ansieja el descans de la mort, la fusió en el no-res, en el silenci imposat, davant el fracàs de despertar el seu dissortat poble. El to elegíac del dol per un poble moribund presideix tot el poemari, que no, sí, no ho llegiré tot. I la pausa nocturna, per exemple, funciona per al joc poètic com una experiència semblant al somni perdurable i definitiu de la mort, inoportunament interrompu cada dia per la llum del dia, quan ha de continuar caminant. El mateix univers semàntic travessa el poemari de la cendra i la flama, escrit entre el 64 i el 66. Ombra, silenci i mort aclaparen el joc poètic i esdevenen a estones refugi contra la intempèrie i l'amenaça de la dictadura. Fins i tot en converses intrascendents, quotidianes, quan el balanç inconsistent i amnèsic de la desfeta bèl·lica sumeix el joc poètic en un silenci culpable. Cite, mentre que parle de coses sense pes, tot el pes del silenci m'aclapara. Ara ho confesse. Perquè la vida és diferent i es talla en la mà liberal i a mi el silenci increix a les entranyes dolorosament, com un brollador imperfecte. La vida, però, no és tan diferent i el jo poètic blasma aquells que no en volen saber res més, aquells que ignoren deliberadament el drama passat i present. L'anonimat del jo poètic, l'isolament a la ciutat en blocs de pisos amb veïns desconeguts, entre els quals no s'estableix complicitat o aliança o mútua reconeixença, es pot entendre com una metonímia de la situació geopolítica en el poema Europa, que teniu ací. I cite. No conec els veïns d'enfront, no conec els veïns de dalt, no conec els veïns del segon esquerra. I així van passant els dies del meu silenci, del silenci de tots ells que jo no intente profanar per por de trencar les normes. En altres poemes, però, aquestes coses senzilles, aquesta intrascendència quotidiana, s'identifica amb la memòria col·lectiva, amb la veu del poble en el sentit estellesià. L'assumpció d'aquesta veu és un acte de coratge, de desafiament, que implica sacrificis, però sovint fracassa davant la covardia de l'entorn. I cite, són coses que mai no havia dites abans per por, per inèrcia, per no saber on es troba la clara permanència en el temps. I així vist en solitari el desolat silenci dels covards o el molt lent fluir de quotidians dolors, mentre que arriba al món dels pobres, un nin.
en el poema titulat Nadal. La reacció és necessària, però el jo poètic insta a la rebel·lió, es lamenta per les denúncies oblidades, per la consciència dormida, perquè hi veu clar entre l'amnèsia col·lectiva d'un poble dedicat a la supervivència, als ritmes naturals. Solament la mort, com una nova ensana, és una eixida al mur de silenci que empresona el jo poètic. El paper de l'escriptura en aquest procés és guaridor i infinit. Tinta i quartilles són el recer últim. En el poema que clou de la cendra i la flama i, per primera vegada en el poemari, abandona el sentit universal del masculí i desdobla en homes i dones l'experiència del silenci imposat. Llits. I tota inquietud meua vull reflectir-la avui sobre aquestes quartilles sense esgotar la tinta, sense esgotar la força dels homes del silenci, de les dones que ploren a la cendra i a la nit. O digueu-me, què hem fet dels clams antics, de la lluita que oblidarem un dia aferrats a les nostres idees i lleials com gossos llegendaris a una col·lectivitat? Però no, no digueu res encara, ni demà tampoc, car trencaríeu molt tristament la fe d'un poble que somia pàtries i engendra altres nens esperançats, com si mai no ho fórem nosaltres. L'esperança en un esdevenidor incert, on el jo poètic ja no hi tindrà un paper agent, arrabassat per anys d'inacció i silenci, se centra ara en els que vindran. La mirada gira de la genealogia dels avantpassats i els contemporanis envers el futur, les criatures que potser recuperaran la vella lluita en un context menys anorreador. Vull acabar aquest apartat amb un poema que ja pertany a Conjugació en primera persona, de 69, però que demostra que la protesta pel silenci col·lectiu, enlairada per un jo poètic que se sap veu del poble, travessa tota la producció poètica de Sánchez Cutillas. És el poema Tant de silenci. I diu: escrius, i encara tenis el que volies dir, allò que tens dintre des de sempre, com un resquill de vidre. I et dol tant de silenci com amagues avui a flor de pell sense poder llevar-te'l. I aquesta quartilla blanca que és un desafiu al diàleg entre els homes i tu i la tinta aigosa i vella que s'esborrarà només escriure bandera, pàtria, fum, exili. L'escriptura conjura el silenci, enceta el diàleg impossible entre el jo poètic i els seus coetanis, però és efímera, esdevé transparent i ignorada. Els conceptes que, entre cometes, planteja el jo poètic, símbols de la pertinença a una nació, tan ingràvida com el fum, la referència a aquells vençuts que un dia van emprendre el camí envers terres remotes, tot això són caducs, seran esborrats del discurs, no han de ser pronunciats o llegits en públic. Aquesta connexió entre escriptura i silenci, però, serà reiterada en altres poemes del recull i descriurà l'única via per a conjurar el buit i subvertir el genocidi cultural exercit per la dictadura. Si el silenci imposat sobre les ideologies i les identitats diferents de la dels vencedors és feridor i conté una velada acusació a un poble en letargia permanent, sense esperança, el silenci també habita el poemari Conjugació en primera persona i té una forta connexió amb la condició de gènere del jo poètic que per primera vegada, com ha dit este matí Àngels Gregori, adopta una perspectiva femenina, palpable tant en els morfemes de gènere com en els temes i les imatges, incipient ja en alguns poemes de Joyosa Guarda i la cendra i la flama. Aquest silenci té de vegades una dimensió alliberadora, per tal com esdevé catalitzador de la presa de la paraula en primera persona, que no necessita amagar-se sota un jo poètic masculí per a fluir lliure, per a autorrevelar-se sense màscares ni convencions literàries. Tinc així algunes cites sobre algunes poetes com Odé Lord i Adrienne Rich, però crec que si ho llis tot es farà tot un poquet massa llarg. Per tant, aniré directament a la mostra d'aquest silenci en femení que he seleccionat. Ja en Joyosa Guarda, datat del 64, podem trobar el rastre d'aquest silenci subversiu, estratègic, que emana de la terra. Cite: com un gran vent, el meu silenci tomba la paraula, com un vent roig que surt malmès i estrany des de la terra.
I en La cendra i la flama veiem emergir la temàtica amorosa com a força capaç de robar paraules al silenci, de conjurar la mort, durant breus moments que inexorablement es dilueixen en el comiat inevitable. Tanmateix, és en conjugació en primera persona quan el silenci i el desig es donen la mà i són els prolegòmens d'un esclat enlluernador i refrenable que culmina en el llibre d'Amiga Amada de 1980. En el poema que dona títol a Conjugació, el jo poètic identifica la creativitat que li batega a l'interior amb el seu cos de dona. És tan intensa com el desig. Citaré uns versos que són molt coneguts. Diu: tinc a la gola, al pols, un formigueig de versos, i a les cames també. Aquestes cames que pels versos entremolen tan lleument com si en llevas de lleure amb un home, ara mateix. Un desig que sovint es veu negat i aclaparat pel pes de segles de claudicacions. I cite: em vens l'home, la casa, l'home, i sempre estic aclaparada per les petites coses quotidianes. Ai, però ara els fills també em vencen, com si d'una nit, de sobte, se m'haguessin fet gegants dins les entranyes. L'entorn domèstic, els lligams de la vida casolana, coarten la llibertat de la poeta, a qui solament li resten les paraules, conjurar el silenci sota el qual hauria d'amagar aquest instint rebel. I diu: i si escampe avui tantes paraules per l'escombrir impulsós del meu silenci, és perquè tot això m'espatlla, i la vida, i la mort, i res no em salva. Els objectes que les mans femenines endrecen, que ordenen dins el calaix, simbolitzen una realitat quotidiana decebedora i apàtica on el matrimoni és un llast abocat al fracàs. I diu: si el cor fos un calaix, així el didal d'argent, els raconetes mocadors, l'ordenaria nugant amb llaços blaus les cartes d'amor. El teu anell i el meu, si el cor fos un calaix, ja haurien oblidats com jauen ara, amb dos noms que el tedi esborra a poc. Les feines domèstiques adquireixen així una dimensió simbòlica que representa segles i segles de submissió. Podrien ser, però, el catalitzador de la revolta? Diu: torcar la pols cada matí és el silici que portem sobre la carn i ens dol vivíssim i molt aspre. I jo, per consolar-me, només per consolar-me, pense que també podria ser el ferm motiu de la nostra rebel·lió. La balança que en el silenci de la nit fa cada dia no l'enganya sota l'aparent benaurança dels matins. I així està un poema que també s'ha citat este matí i que per tant no llegiré. Una definició feta d'objectes i silenci, tan antiga com els dies, que en les coses petites de cada dia orquestra la subtil teranyina que, sense pesar gaire, abassega la lucidesa de la poeta. Una angoixa que li agradaria esborrar transgredint l'ordre plàcid de l'entorn. És inútil intentar-ho, però perquè no solament lluita contra la seva condició de dona, contra les definicions alienes, sinó que té interioritzat el discurs que la blasmaria. Implacable, llisc. Però tot això és un intent de rebel·lió massa lleu, un intent només, que viu el que la flama d'un fòsfor i es fon després de cremar-nos els dits. I pense que les meues idees, i la carn possiblement també, em cruixen d'indecència i de pecat. La mort en vida, la grisor quotidiana, s'emmascara d'obligacions i responsabilitats familiars, on l'ànsia de fugir es dilueix en idees només que es nodreixen d'un silenci calent i suren i s'afonen. Però si hi ha tres poemes reveladors de l'acte de reivindicació pròpia són «Jo pagaria rescat pel meu silenci», «Aquesta és la meva confessió» i «Per tanta cosa morta». El primer comença amb una falsa modèstia, una captatio benevolentiae, molt en la línia de tota una genealogia femenina d'escriptores que ocultaven la força creativa sota una estudiada imatge d'amateur, per no fer un soroll massa estrident en un escenari, el de la literatura, controlat per déus masculines. La poeta es lamenta, però, de tenir el cap i el cor ple de versos, ja que en la vida la seva vida seria molt més fàcil si no li rosegaren l'interior.
Malgrat això, la rebel·lia hi és, insistent, antiga, amable, com un joc d'infantesa i també com a part del seu cos, com la sang que finalment troba el vehicle d'expressió en la tinta que dibuixa la paraula. El silenci seria un recer, doncs, un redós de llibertat, de calma, un company d'evasió si no hagués estat segrestat per la sang en forma de tinta, pels versos que en el primer poema formiguejaven insistents buscant una eixida, impossibles de silenciar, i cite: llavors jo pagaria rescat pel meu silenci i a sol post eixiríem tots dos a córrer món, agafats de les mans com aquells que s'estimen. L'eloqüència del títol "Aquesta és la meva confessió" és suficient per definir quina importància té el poema dins la conjugació en primera persona que ens seta pàgines enrere. Les coordenades que la defineixen s'inicien en els fills i en el record de l'escissió íntima que significa el part, amb ressonàncies de càstig bíblic. La segona font d'identitat és la paraula compromesa amb els silenciats. I la tercera és la connexió amb la terra, amb l'espai natural, amb l'escenari que identifica com a propi, siga o no el real. Finalment, el poema "Per tanta cosa morta" torna a parlar de l'escriptura com a crit inevitable, impossible de silenciar. La poeta, adés veu del poble valencià, silenciat per la dictadura, esdevé ara la veu de les dones, decidís parlar per aquelles que la precediren en el temps i moriren sense renou. I cite només un trosset. Diu: hem pastat la farina, presenciant en silenci com queien alguns homes, o tallàvem la rosa que més tard posaríem com a emblema del tàlem, i fèrtils com la terra, hem repetit la saba sense un crit de protesta, però no és prou encara per tanta cosa morta. Per la nova consigna que soterra en la boira aquells petits reductes, per tanta cosa morta, no puc deixar d'escriure. La farina, la rosa i la saba en el poema són símbols de la feminitat, el treball domèstic, el menjar, el sexe, l'amor, la fertilitat. El silenci que ha amarat el món femení interpel·la la poeta, que se sap poderosa i assumix el deure de parlar per la veu d'aquelles dones que no en tingueren, marcides en la foscor de l'oblit. Finalment, hi ha un altre silenci, el silenci de l'absència. En el llibre d'Amic i Amada, la poderosa veu del desig femení s'alça entre les pàgines amb el to elegíac de l'amor perdut, que recorre insadollable el cos de la poeta. La fúria de la passió inabastable trasbalsa la pacífica vida quotidiana que transcorre en l'escenari imposat a la seva condició. El drama de l'absència s'ensenyorix dels poemes com una força desbocada, física, que ferix el cos femení i el dispersa en milers de partícules i llits. Però tot està a punt. L'artèria oberta, les mans enceses, el cos tens i expectant. I tot és tant a punt que la sang s'enclivella. Solament en les paraules s'arrecera, converteix en aliats objectes estranys, també imposats, on troba consol. Ai, tot això ja és inevitable. I no faig res per estimbar la fúria que m'encercla latent i lluminosa. Només ho anotes fuix del meu breviari i entre ciris i sants i indiferències o llig a missa d'alba cada dia. El dolor de l'absència que travessa la carn de la poeta és un dolor sentit cos endins, esmorteït sota el silenci quotidià. Però deixa'm que et diga coses i que et faça versos. Deixa'm que et conte paraula per paraula el meu silenci. Perquè l'amor perdut és per a la poeta un foc malmès, unes flames condenades a l'extinció. Pensa en nosaltres, amb tristor, nosaltres que podríem ser encara el llamp, l'incendi fecundíssim. Una fecunditat que la flor vermella, la vella amiga, cada mes li recorda. Un amor que podria haver donat un fruit, un fill que la poeta enyora perquè només habita a la seva ment. És recurrent la imatge del foc i de la llum en espera de l'estimat, mentre tot el món de detalls casolans són el reclam, el deure complit per mereixer l'ansiejada presència. Tot a granat, els llençols nets, la rosa taula, a punt d'escudellar, i jo flama en la nit per a guiar-te.
La impotència contra els lligams que la condicionen es manifesten de nou en aquest poemari. Però tot és com és, no puc canviar l'exacte ritme de les coses, l'ordre, l'ordre que enrampa i fueteja i dol. La passivitat a què està condenada, però, s'imposa implacable, es defineix a contrallum, no en la claredat, sinó en l'ombra que amara l'interior de la casa. Passa ja a les conclusions, on intentaré resumir el que he dit. L'elipsi i el silenci, sovint acompanyat del color fosc de l'ombra i de la mort, són estratègies discursives i semàntics que travessen tota la producció literària de Carmelina Sánchez Cutillas i especialment la seva obra poètica. En el primer dels seus poemaris, Un món rebel, el silenci és conseqüència del procés d'interpel·lació ideològica exercit per la dictadura i el jo poètic s'erigeix com el captaire, fora del control del sistema, que malda en va per despertar un poble atemorit i en letargia. En joiosa guarda i de la cendra i la flama, l'angoixa fa cercles concèntrics sobre la idea de la mort com a única eixida davant la impossible comunicació amb les genealogies passades i els contemporanis presents, que són un mur de silenci i aïllen la veu poètica en una soledat aclaparadora. I emergeixen, però, temes que després centraran conjugació en primera persona i llibre d'amic i amada. El desplaçament del jo poètic envers una identitat femenina, centrada en la seva condició de dona i representant del seu gènere, l'elegia de l'amor perdut, del desamor. En efecte, el silenci exercit sobre les dones per raó de la seva condició de gènere és, des de conjugació en primera persona, desafiat i erradicat. En l'estratègia descrita per Ad Lord, el silenci subversiu exercix pressió. És un crit que esdevé efervescent i ja no pot ser ignorat mai més. El silenci que segueix el buit, però l'absència de l'amor, la impossible comunicació amb l'estimat, sumeix el jo poètic, ara inequívocament femení, en la desesperança. Però la veu de la poeta ja ha emergit des de les fronteres del silenci i no hi retornarà mai perquè la tinta de la seva escriptura perdurarà. Gràcies.